I estàs segur de que no és perillós? No, jo crec que no. Serà així? Sí, suposa. Vaig a tocar. Pindon. Qui és? Pues menuda merda de pitonisa, si no sap qui som. La porta està oberta. Bueno, xics, esteu segurs de que voleu fer això? A mi em dona un poc de por, però bueno. És segur? Sí, tranquils, no va passar res. Segur? Segur? Segur, Com em passa algo, el denuncio. tranquil·la. Està bé. Per començar, anem a posar tots el dit així. I ara anem a fer. Tenim que esperar. És normal que es mogui el got solis? Sí. Ah, vale, que susto. Ara què té que passar? Ara té que aparèixer un déu. Quiérete. ¿Y este qui és? Déu. Té pinta de ser Zeus. Està parlant en grec. Ah, que tu saps grec. Sí. Titi. Oces. Oceos ton Theos. Què ha dit ara? Diu que és Zeus, el déu dels déus. Pregunta-li un viu. Puiquis. En to Olimpo, Ico, Olimpos, Iki atisteis estim. Quiérete. Diu que viu a l'Olimp, a la casa dels déus. Continuem, Sí, sí. que això m'agrada. Quiérete. Quiere. ¿Y este qué será? Oh Poseidón. O Zeus tu bizú. Diu que és Posidó, el déu del fons marí. Pregunta-li un dia. Puiquis. Egoico en to bizó que en to Olimpo. Diu que viu al fons marí i a l'Olimp. Com es nota que té dos cases i que és déu. Quiérete. Algú ha demanat una pizza familiar. I tu qui eres? No tens pinta de repartidor de pizzas. Ne! Onoma mi! Adis esti! Què ha dit? Que és Hades, el déu de l'inframón. Ego entocatocosmoico! Quiérete, anthropi! Diu que viu a l'infern. Vamos, és malo malíssim. Sí. Ah, que toca a mí. Quiérete. Quiere. Està aquí, eh? Titi y Artemis y Vir. Què ha dit? Diu que és l'actriz Artemisa. Vaig a preguntar-li què és. Titi, Tasoa, Sidego. Què ha dit? Diu que casa animals. Hola, pobret. Quiérete. Algú vol jugar una partida de mi escac? I està aquí, eh? Quiérete. Onomami Athena esti. Esta és Atenea. Què voleu saber d'ella? Pregúntale a què se dedica, que té pinta de ser guerrera. Titii ego theaini tu polemu que ti Sofías. Quiérete. Bueno, xics, la sessió ha terminat. Són 5.000 euros. Per això me vaig a visa de festa, tia. O fales. And do the Harlem Shake.